L'escola és una institució de molta rellevància a la nostra societat. Educa, forma els individus que formaran part de la ciutadania. Té un pes molt important en la biografia de totes les persones. Crec que la tasca del pare com a mestre, mentre va exercir el magisteri, va ser positiva. Va practicar sempre la pedagogia activa i allà on ho va poder fer molt bé perquè va tenir molt material didàctic i tenia uns alumnes que el seguien molt bé, va ser el patronat Sant Jordi de Novas. En primer lloc, era una gran persona, una persona d'una gran humanitat, un excel·lent mestre i una persona admirable. I avui perdura, amb un gran record, la seva dolça memòria.